Eren gairebé les 5 de la tarda quan ses majestats, els Reis Mags d'Orient, van arribar a Cardedeu. Allà els esperaven els seus patges i molts nens i nenes a punt per fer-los arribar als seus desitjos. Van pujar les seves carrosses acompanyats de patges i cavalls i van iniciar el seu itinerari per Cardedeu. Començant pel poble sec i la Granada, els Reis Mags avançaven entre pluja de carmels i llum de fanalets de paper. Eren molts els nens que els veien passar amb les cartes a les mans i moltes les fogueres que s'anaven encenent al seu pas. Algunes de les passes del poble es va poder degustar xocolata desfeta i parlar amb alguns dels patges del Reis Mag. A poc a poc, la cabalgada va avançant, però mentrestant ja feia estona que la plaça Sant Joan s'anava omplint, tot esperant els Reis amb les seves trones a punt. L'entrada a la plaça, pel carrer de baix, va ser un dels moments més emocionants de la nit. Enguany, ses majestats van fer-hi dues voltes mentre petits i grans els contemplaven il·lusionats i amb moltes ganes d'aplaudir-los i saludar-los. Com ja és habitual, els tres Reis van fer parada al pessebre, però sense entretenir-s'hi massa, donat que les seves tres trones i una llarga cua de nens els esperaven a la plaça per entregar-los les cartes. Allà van fer el seu discurs on van assegurar estar encantats amb Cardedeu i tenir la clau màgica per repartir els regals a la nit. Portem moltes joguines. Així, enmig de Cardedeu i entre peticions i cares emocionades, van poder agafar forces per la llarga nit que els esperava.